sempre hi ha pintar sota i es fica això sobre, i ja ho desmitjarem. Doncs això aquí hauríem de fer l'infierno. A veure si s'enganxi. Aquest infierno el tenim... Aquest treball, l'última paraula, el vam anar a fer a La Palma en el context de l'erupció del volcà, mentre estava destruint les cases de la gent d'aquella zona, dels llanos d'Aridane. Vam anar a parlar amb aquesta gent, acostant-nos a poc, prudentment, com estaven vivint la situació, i els hi vaig demanar que si em podien definir amb una paraula el que estàvem vivint, aquella situació, no? Que no la sentim normalment, doncs a partir d'aquestes paraules el que feia jo era pintar-les, escriure-les amb làtex sobre paper, deixar aquest paper a fora del carrer i esperar que la pluja de cendres, que era una pluja permanent, fes la resta. És a dir, el volcà acabés d'escriure o visibilitzar la paraula que aquesta gent m'estaven definint la situació. Aquesta gent sintetitzaven tot aquest dolor i patiment amb una paraula. De fet, hi havia gent que estava veient amb els prismàtics com s'estava destruint la seva casa amb la lava i tenia una serenitat molt gran i un dolor profund, però era capaç de definir-ho, no? De dir-te, pues, això és un infierno, no? I a partir d'aquí és, doncs, aquest treball.